Dirigeix el sistema. Escaneig planetari. Ubicació detectada a Europa. Democràcia. Sistema polític basat en la participació. Error. Això és el que entendries tu, extraterrestre, si ho traduïssis literalment. Però aquí a Europa no només es tracta de votar o triar líders. És una manera de decidir entre milions de persones que no sempre pensen igual. Però el més curiós de tot és que funciona precisament perquè existeix aquest desacord. Diversitat. Conjunt de diferències. Per què volen intentar conviure si són tan diferents? Bé, extraterrestre, això és així perquè els europeus vam entendre que el problema no era la diferència. El problema era aprendre a conviure sense destruir-se. I encara a dia d'avui ho continuem intentant. No sempre és fàcil, no sempre estem d'acord, però tot i així continuem parlant, debatint i construint. Ciutadania europea. Però és legal compartir. Error. Pel que fa a la ciutadania europea, aquesta seria la traducció literal que trobaries. Però no només es tracta d'un dret, un document o una etiqueta, sinó es tracta del fet de que podries moure't, viure, estudiar i treballar a diferents països, com si les fronteres fossin més lleugeres. Com si Europa també fos casa teva. Solidaritat. Ajuda mútua. Error. Si parlem de solidaritat, parlem d'ajudar els altres fins i tot quan no hi traiem cap profit. És entendre que el que li passa a algú en un altre lloc també t'afecta d'alguna manera. És entendre que no sempre cal un motiu per ajudar. Després d'analitzar-ho tot, encara no puc traduir a Europa. Això et passa, extraterrestre, perquè Europa no és una definició. És una manera de viure junts tot i ser diferents. Europa és una experiència. Ara comprenc, Europa s'ha de viure.